Hola, benvinguts. Les persones són el principal motor de creixement d'una empresa. Tota persona té un anhel de creixement, de superació, de millora. Per aconseguir aquesta millora hem de crear empreses amb un clima favorable on s'ajudi les persones a créixer. Transmetre valors, transmetre experiència, transmetre coneixement i formar de forma constant a les persones són elements indispensables per al creixement de les persones. Si la persona creix, creix el professional. Si creix el professional, creix l'empresa. Aquest és el procediment. La formació i la consultoria van de la mà. Mireu, l'experiència sense teoria té molt de cost. L'experiència en l'empresa ajuda a fer una formació molt més pràctica, molt més entenedora. La teoria sense experiència té massa risc. El coneixement i les eines de gestió empresarial ens ajuden a implantar aquest coneixement a l'empresa d'una forma molt més ràpida i segura. Vull aportar a la societat coneixement, la meva experiència. Vull contribuir a la construcció d'una societat basada en